Hola, què tal? Gràcies a l'aparell que ara t'ensenyaré, acabo de descobrir que era més guarro que les gallines. T'estic parlant del M8 Pro de Proscenic. És un robot que aspira i frega el terra de casa teva i que quan te'l compres et deixa molt en evidència, perquè dius, hosti, jo tenia el terra tan guarro i ara el tinc tan net? Doncs sí, i sense moure el cul de la cadira, que ens estem tornant tan sedentaris que hauran de fer les portes de 3 metres d'ample. No per les banyes, sinó perquè ens posarem ben ceporros. I aquí et respondré a les preguntes més habituals que se m'han acudit sobre l'M8 Pro de Proscenic després d'haver-lo provat 2 o 3 setmanes. Hola, què tal? Soc el Víctor Endrino. Si ens estàs veient des del canal de YouTube, gràcies per tornar-hi. I si no, què esperes? I fot-li la campaneta, que així no et perds cap vídeo. Doncs sí, crec que és prou evident que estic entusiasmadíssim amb el catxarro aquest que m'he comprat, perquè és que jo resulta que fa 3 o 4 anys tenia un robot aspirador d'una altra marca, de la típica marca, que era dels baratets, d'aquells de 200 i pico euros, que, bueno, anàvem fent. I anava prou bé. Però és que, clar, ara resulta que canvies a la cosa moderna i és que no hi ha punt de comparació. Així doncs, passem a la primera pregunta. Què tal aspira? Doncs aspira molt bé. La veritat és que molt bé. Per què? Doncs perquè té diversos modes d'aspirat, diverses potències que pots escollir. Clar, com més fort posis la potència d'aspiració, més soroll farà. Però si ho poses en normal, primer, aspira prou bé i segon, és més silenciós que aquell altre que recordava jo. El que no faré, com he vist en altres vídeos, perquè és la típica prova, no? Mira, poses un rajolí de terra aquí, de terra, a veure si l'aspira. O poses uns quants grans d'arròs aquí, a veure si els aspira i si té prou força per aspirar. No penso fer això. Que el robot ho pot fer, això està claríssim. És evident que ho pot fer, sobretot si el poses amb màxima potència per recollir coses així sòlides i grosses. Perquè l'altre dia em va caure un got i encara trobo trossets en el dipòsit de l'aspirador. Que va molt bé. Però jo crec que no és aquest l'ús de l'aspirador. Un robot aspirador d'aquest tipus és més una cosa de manteniment. Si a tu estàs trasplantant una planta i et cau terra, al terra, doncs agafes l'escombra i la reculls amb una pala, que no passa res. El robot aspirador és per anar-li passant cada dia, li dones amb el botonet, quan surts de casa i va fent zum, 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 i ja està. Llavors tens el terra net tots els dies de la setmana sense haver de fer res. Que acabes de menjar pipes i t'han caigut les pallofes a terra i dius, mira, vaig a posar el robot aspirador. A veure, ho pots fer, però jo el que faria és agafar una escombreta i recollir-ho, i si en queda alguna, el robot ja passarà demà i ja la recollirà. A això em refereixo, que és un robot per tasques de manteniment, no per pruebas extremes. No. A més, fa una cosa que m'agrada molt, que és que, com que té navegació per làser, el que fa és... Tu te'n recordes quan, de petit, agafaves aquells contes de pinta i colorea i quan havies de colorejar una zona, del color que fos, primer resseguies el contorn per dins per fer la ratlla una mica més gruixuda i llavors ja podies pintar i t'asseguraves que no et sorties de la ratlla. O també quan vols pintar alguna cosa amb rodillo, amb corró, però jo li diré rodillo perquè m'agrada més, volies pintar una paret amb rodillo, primer pintes el contorn i després li fots amb el rodillo, cap aquí, cap allà, cap aquí, cap allà. Doncs aquest robot fa el mateix. Primer, quan comença a aspirar, al lavabo, d'allà on sigui, de la cuina, et fa el dibuix del contorn de la casa amb els obstacles que hi trobarà i després es dedica a passar per la part de dins, que no es deixa ni un trosset de la casa. Bueno, d'allà on pugui passar, evidentment. Que igual baixo de l'hort i això ja ho fan tots els altres robots, però mira, aquest, com que és el que tinc des de fa molts anys i l'altre no ho feia, doncs m'ha sorprès molt gratament. Següent pregunta, què te'l frega? Doncs també podem dir que frega molt bé, perquè tu pots regular-li la quantitat d'aigua que deixa anar. Té un dipòsit d'aigua al voltant del dipòsit de recollida de pols, separats, evidentment, si no seria allò una guarrada, i tu allà li poses aigua, una miqueta de frieguesuelos, no li posis lleixiu ni res així que sigui una mica corrosiu, perquè llavors te'l podries carregar, i li dones a fregar. I llavors va passant la mopa, perquè té un accessori que és la mopa. Tu li poses l'accessori de la mopa i pim, pam, també. Va passant. Et fa unes trajectòries una mica més rares, Fa com així, fa com si estigués ballant la dansa del vientre, de la serpiente i tal. Però, mira, va passant per tot arreu, perquè tu després ho veus. A l'aplicació tu pots veure per on ha passat i per on està passant i quina trajectòria fa i, és més mono. Tu et podries quedar tot el dia mirant com passa el robot per aquí, per la casa, pel lavabo, per l'habitació, no sé què. Fas unes ratlletes més mones i aleshores veus que et pinta tota la casa amb les seves ratlletes per on ha passat. I això vol dir que ha fet tota la superfície de la casa. I després et diu, mira, he estat tanta estona i he netejat tants metres quadrats. I llavors te n'adones dels poquets metres quadrats que tens practicables a casa teva i t'agafa una depressió. Següent pregunta, va xocant contra les coses? Ho dic perquè, clar, l'altre que tenia anava xocant, era com que aparcava d'oïda. Saps? Anava tocant les coses, les portes, les cadires i les taules i anava fent cloc, cloc, clic, clac, cloc, cloc. Cloc, cloc, clic, clac, cloc, cloc. I es movia segons
tocava i llavors quan tocava en algun lloc tirava enrere. Doncs aquesta no, perquè aquesta primer et mira on són tots els obstacles, et fa un mapa mental del teu pis, que se'l queda allà guardat, i llavors sap que quan està a punt d'arribar a una paret, com que a més té el sensor làser que diu ui, que m'acosto, no xoquis, doncs no xoca. Sí que en alguns llocs sí que et trobaràs que xoca amb una pota, amb alguna porta que no ha acabat de controlar, però amb les parets, amb els armaris i això, ho respecta força bé. Següent pregunta, es buida sol? Clar, perquè normalment el que has de fer és agafar, treure el dipòsit, buidar-lo allà, com qui buida un aspirador, normal, no? Doncs no, aquest no cal. Bé, potser sí, un cop cada tant has de mirar perquè hi haurà pedretes o potser hi haurà trossets de vidre, com he dit abans, que es queden allà, que no s'han acabat de buidar, però normalment el que fa és que el robot, cada vegada que acaba d'aspirar el pis, es posa a la seva base de càrrega i fa i comença a buidar-se perquè dins la base hi ha una bossa d'aspirador convencional on va parar tota la quisca que ha recollit del pis i després tu, al cap d'una setmana o de dues o del que sigui, quan estigui ple, segons el guarro que siguis, hauràs d'obrir el compartiment de la base carregadora, treure la bossa i buidar-la o canviar-la per una de nova, que quan te'l compres te'n venen 3, però després tu pots trobar per internet, en pots trobar de tota mena d'accessoris d'aquesta marca, que per cert no la coneixia i, escolta, encantat, tant de gust. Següent pregunta, puc escollir les àrees de neteja? Doncs sí, pots escollir les àrees de neteja perquè, de fet, com t'he dit abans, el robot es fa un mapa de casa teva i tu pots veure a l'aplicació el mapa de casa teva i dius, ostres, això és casa meva, mira, que xulo. Molt bé, doncs aleshores pots escollir aquest mapa, pots agafar i dividir-lo en àrees de neteja. Agafes la cuina, agafes el menjador, després el passadís i les habitacions, el lavabo, tu ho pots dividir i aleshores tu, i a vegades que li pots dir, doncs mira, ves i renta'm el lavabo, o ves i aspira l'habitació dels nens, o ves i aspira la cuina. Doncs això ho pots fer. Amb aquest robot pots decidir moltes coses, tens molt de control, com la següent pregunta. Puc posar-li límits virtuals? Doncs sí, pots posar-li límits virtuals des de la mateixa aplicació. Tu fas amb una ratlla i li dius aquí no passis. I ja està. Ja fa temps que han quedat enrere aquestes barreres virtuals que tenien les antigues aspiradores així de robot que no tenien navegació làser i tal. Doncs havies de comprar uns palets que es posaven així i et feien una barrera virtual i així no passava cap a una habitació o no es posava per sota del sofà o no anava darrere la tele que hi havia els cables. Doncs això ho podies posar. Però és que ara no cal comprar-ho perquè tu ara ho fas des de l'aplicació i tu li dius, aquí no passis. I per aquí no passa. Tant de bo totes les mascotes es portessin igual de bé. Següent pregunta. El puc activar per veu? Doncs és una bona pregunta. Faci aquesta pregunta perquè té Alexa, té Google Assistant, ens hi podem barallar, però resulta que cap de les dues aconseguirem connectar-lo. Amb Alexa, tu vas al menú de l'aplicació i tens l'opció de connectar amb Alexa, però tu li toques a sobre i no respon, fa com si no hi fos. O sigui, que a la pràctica no hi és. I amb l'assistent de Google, 3/4 del mateix. A l'aplicació no trobaràs res de l'assistent de Google, però llavors vas a Google Home, que és on es connecten els aparells compatibles amb Google, i tu pots anar a donar d'alta Proscenic perquè tu trobaràs la marca, podràs iniciar sessió amb la marca, fins i tot trobaràs l'aparell M8 Pro, el podràs seleccionar i el podràs assignar a una de les habitacions de la casa. Però resulta que després, quan vas a la pantalla de l'M8 Pro, veuràs que està connectat, no connectat, connectat, no connectat, sin connexió, con connexió, sin connexió, i no hi ha manera de fer-lo funcionar. Jo espero que arribi una actualització que ens doni accés a poder-li dir a Alexa o a Google que ens netegi la casa perquè és una fardada flipant absoluta, Ei, tu, Google, neteja'm la casa. Següent pregunta. Té control remot? Doncs sí, té un control remot virtual a l'aplicació, pots fer-ho des del mòbil o pots fer servir el control remot que et ve a la caixa, que et ve amb piles, que et permet guiar-lo manualment, tu el pots guiar manualment, el pots fer tornar a la base de càrrega, li pots donar diferents potències i té aquells botonets que no saps mai per què serveixen però que hi són i fan bonic. I última pregunta, quant costa? Doncs el preu oscil·la entre 500 i 600 euros. A veure, et diré una cosa, és pasta, és molta pasta. El que passa és que aparells d'altres marques que fan el mateix, sobretot si és d'aquella marca que tots coneixem, aquella que fa... Bueno, doncs aquesta és més cara. Llavors hi ha altres marques que estan més o menys en uns preus semblants. Però et puc dir que per la feina que fa i per la satisfacció que et queda després d'haver-te-la comprat, que dius, hosti, que guarro que era fins ara i que net que sóc ara mateix, bueno, no, jo no, el robot, jo crec que ja val la pena. I recorda que aquest vídeo i molts altres els pots veure a FibraCat TV i també al canal de YouTube Endrino Reviews en català. Fins aquí el Proscenic M8 Pro. Ens veiem en el proper. Xupa que xupa, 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 xupa.
to